Punto número 9. Obras públicas e infraestructuras, plan de accesibilidad integral, apartado viario público. En aquest cas, la regidora de Vies Públiques, Maria Teresa, ens fa un resum, per favor, d'aquest punt, el pla d'accessibilitat integral, el viari públic. Bé, bueno, comentar d'aquest punt que és un punt que nosaltres vam contratar en l'any 19 i que el pla d'accessibilitat integral contempla més coses a banda del viari públic. En aquest cas, sols portem a aprovació el viari públic. Costaria també de tot de lo que són els edificis públics i altre apartat seria el de transport i comunicacions. Això sí que quan ho tinguem tot conformaria el pla d'accessibilitat universal d'aquest ajuntament, d'aquest municipi. Val? El passat 9 de novembre del 2019 vam adjudicar aquest contracte a l'empresa Ingemia Oficina Tècnica SLU. I entonces aquest procés comportava tres diverses fases. N'hi havia una fase que era la participació pública. Si recordeu, van haver diverses reunions en grups polítics, en associacions, i també es va fer una enquesta per a tota la població que va voler, en la qual se li feia un qüestionari i unes preguntes, i allà es recabaven tota la informació que es requeria per a poder fer aquest pla. L'empresa també va fer en un primer moment un diagnòstic de veure com estava la situació a Sisona. Tots som coneixedors de que l'orografia del nostre municipi pues, és un poc complicada i això ens feia dubtar de que en alguns llocs efectivament no podrà portar-se l'accessibilitat plena, però sí que fer millores. En aquest temps pues, s'ha estat treballant, s'ha estat veient un estudi exhaustiu de tot el municipi. Al final, el que s'ha establit ha sigut uns itineraris principals així al municipi en els quals treballar, places, jardins, zones d'interès turístic, en fi, el poder ser accessible quan més llocs millor per a tots els ciutadans i ciutadanes de Sisona. Al final, el document que tots teniu pues és un document prou gran, perquè contempla moltes actuacions i, a més, fa un resumen, diguem, de com es tindrien que fer-se i quines propostes. Al final està el pla d'implementació i priorització en el qual es contemplen 18 actuacions en itineraris principals, com podria ser l'accessibilitat en el carrer Corts Valencianes, en el carrer Joan Andrés Morell, en el Josep Maria Santper, en el Barranc de la Font, en el carrer Terradets, en el Vall, n'hi ha molts, i també contempla 48 millores en el casc antic. Com he dit abans, són millores perquè en aquests llocs no podria contemplar-se l'accessibilitat plena, però sí millorar-se per a que siguin el més accessibles possible per als ciutadans. Després també fa quatre recomanacions en millores per als jocs infantils, també per a la uniformitat de la llumbrada exterior, que també afecta el tema de la discapacitat, i també durant la execució d'obres, així també com la simbologia i la senyalització. I després, com a final, n'hi ha cinc actuacions estratègiques. Aquestes actuacions estratègiques, que a més van ser anomenades per els grups polítics en la reunió que es va fer, són molt interessants perquè la primera que hi ha és la millora de l'accés del carrer Alcoi des del carrer Terradets, les escaletes dels Terradets, que a més són transitades per molts ciutadans d'aquest poble i que es contempla com una actuació estratègica. No? Després també estaria la millora de l'accés de l'església parroquial, la de l'accessibilitat de l'Hort de Joanet,
la de la Iglesia Gòtica Plaça Nova i també l'accés mediant ascensor des del bord, el bord sur, que és junt al Belemet. Aquestes són actuacions estratègiques que si vosaltres heu vist, heu tingut ocasió de pegar una vista al pla, no estan pressupostades, no? Perquè ahí contemplen sols que en algun cas no són encara de l'Ajuntament. Llavors són actuacions que es tindran que fer a poc a poc. N'hi ha algunes que sí que podrien estar més avançades, com podria ser la primera que fem menció, la del carrer Alcoi i carrer Terradets, que són les escaletes que coneixem d'ahir del solar del cantó de Colometa, però les altres necessitaríem més temps. Totes aquestes actuacions prioritàries que hem dit dels itineraris principals i del casc antic tindrien una inversió total de 2.748.500, perquè aquestes actuacions sí que estan pressupostades. I aquest pla té diverses anualitats i seria un pla que comprendria des de l'any 2022 al 2027, en el qual pues, aniran fent-se una sèrie d'inversions fins arribar a poder tenir totes les actuacions fetes. Entremig n'hi hauria que clavar pues, aquestes que vos he comentat com a actuacions estratègiques. I, en fi, pues, bueno, és un treball que no ha sigut fàcil perquè en el temps s'ha tingut que allargar i per poder tenir aquest document pues, ha tingut que fer molta feina i prioritzar, que a voltes és el que és complicat, però així al final pues, hem tingut que prioritzar i veure quines eren les actuacions. També un poc en aquestes contestacions que ens van donar els ciutadans i les AMPES i associacions del CANS, en fi, ha hagut una participació molt gran en aquest pla i la veritat és que estem molt contents perquè era una època molt roïn perquè era en plena pandèmia quan estava desenvolupant-se aquest pla. La idea que es té, una volta que estigui aprovat per aquest plenari, és fer-se una exposició al públic, que la farem a finals de febrer, que pensem que ja la pandèmia estarem en una situació millor, i fer-la al teatret i que pugui venir tota la gent que vulgui pues, a fer les preguntes i, en fi, i a exposar i a dir quines són les actuacions que anem a fer a partir d'aquest any, del 2022. I, bueno, si teniu alguna consulta, pues, jo, si puc aclarir-la, pues, vos l'agraeixo. Sí, iniciem el torn de paraula ara, si algú vol alguna aclaració. Sí, Marcos. Hola, gràcies. Bueno, Esther, és una pregunta. Això no té res a veure en el arro del casc antic? O seria una cosa a banda? A veure, el pla d'accessibilitat és diferent. Vull dir, nosaltres com a municipi estem obligats a tenir pla d'accessibilitat. Entonces, aquest pla és el pla que d'alguna manera va a millorar les nostres vies públiques, que per això vos he dit que és el d'apartat del viari públic, no és el d'edificis públics. Entonces, este està, diguem que enfocat soles a lo que és el viari públic, mobiliari urbà, carrers, voreres, escales, rampes. Sí que és veritat que, com tu molt bé has dit, no és en el ARRU, sinó que és en el disseny, el casc antic, que vam fer nosaltres un document en el qual n'hi havia una sèrie, les àrees d'oportunitat que es diuen, que a lo millor coincidien en algun moment en les actuacions estratègiques que jo he comentat així. Per això tu, diguem que el recorda a lo que és l'ARRU. L'ARRU, en aquest moment, l'actuació pública que va fer-se per part de l'Ajuntament, a banda de les vivendes privades de cada un que han participat, és la zona del carrer Colomers i Sant Pasqual. Val? Millorar aquestes escales. Entonces, també és una de les obres que, dins del pla d'accessibilitat, també estan marcades com a millora. Val?
però no coincidís al 100%, perquè no totes les obres que hi ha així estan en el casc antic. Llavors, ha dit que n'hi ha 18 actuacions prioritàries en itineraris principals que no estan en el casc antic. Sí, són plans diferents, però sí que és cert que s'han de coordinar. De fet, jo recordo que Terem explicava que l'empresa encarregada de fer el pla d'accessibilitat va anar a les reunions del Regenera Casc Antic, val? Perquè estan coordinats. No tindria sentit que fora d'una altra manera, i es fa també aquesta part de coordinació entre uns plans i altres per a que encaixen perfectament. Es complementen d'alguna manera, tenen objectes diferents, però sí que són complementaris uns d'altres. Alguna intervenció més? Us passaríem a votar a Juan Carlos. Gràcies, Isabel. És un plan com este a la llarga i està previst que siga en fons de l'Ajuntament o en subvencions que vagin així? A veure, nosaltres anem a aprofitar tots els fons, totes les subvencions que isquen. D'alguna manera, el que nosaltres hem fet en aquest pla és, si t'has donat compte, que hi ha actuacions que tenen un cost més reduït, però n'hi ha algunes que tenen un cost més gran. Entonces, com li he dit ja abans a Marcos, l'obra que va fer-se d'adequació de les escales de Colomer Sant Pasqual, i s'ha ja anem a fer-la per l'Arro. I n'hi ha una altra, com per exemple la de millora d'accessibilitat en el parc del Barranc de la Font, que ahí també estava el tema del pont, el pont que n'hi ha que més utilitza la gent, que també té molta pendent, doncs això també, la idea també és demanar una ajuda a la Diputació. Vull dir que conforme va tenir cinc ajudes, nosaltres intentarem encaixar les obres que tenim en aquestes ajudes. Correcte, gràcies. I bueno, simplement, moltes de les actuacions, o xicotetes d'actuacions que n'hi ha, diguem que és pues, el manteniment diari d'un municipi, no? Quasi tot passamans, mobiliari urbà, simplement mos han plasmat, diguem, el dia a dia de la feina que els regidors tenen que fer, no? El manteniment dels nostres carrers i del mobiliari urbà. Simplement està plasmat en un document. Per el tema dels passamans, les mil coses. A veure, sí que és veritat que quan va venir l'empresa i va fer el recorregut, sí que ens va dir que nosaltres teníem moltes coses ja fetes. Perquè el passamans no sols és un passamans. Tu, per a complir l'accessibilitat, has de fer doble passamans per a que arribi la gent d'una altura i també la persona que pugui anar, que tinga ja una dificultat, una discapacitat. És veritat que nosaltres, conforme anem fent carrers nous i vies noves, anem ja complint. Vull dir, una hora, quan tu la fas, per exemple, Francesc Nicolau, mira, i la segona fase, i això ja s'ha fet en tota l'accessibilitat que demana la normativa. Però sí que és veritat que n'hi ha jocs que no està feta i entonces, d'alguna manera, el que ha vingut és a reflejar pues, aquestes coses que nosaltres no teníem fetes i també en el mobiliari ja no sabes el manteniment, perquè el mobiliari que nosaltres teníem fins ara, a lo millor ara ja no podem utilitzar-lo perquè tenen aristes, perquè tenen coses que ara ja la normativa no contempla, pues és un poquet tenir una guia, no? I de saber per on hem d'anar, sense por equivocar-nos, no? Entonces, aquest pla pues, lo que fa és ajudar-nos a nosaltres i a les corporacions venideres per a saber què és el que hi ha que fer per poder tenir un poble accessible i còmode per a tot el món. Si no hi ha més intervencions, passaríem a votacions. Vots a favor? Aquest pla d'accessibilitat queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Tere, per l'explicació i continuaríem.